El Gran Premi MotoGP de la Comunitat Valenciana renova fins a l'any 2021. El Palau de la Generalitat ha acollit una trobada entre el president Ximo Puig, el conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, Vicent Marsà, i el director executiu de Dorna Sports, Carmelo Ezpeleta. Després de la reunió, el cap del Consell ha valorat molt positivament l'estabilitat que dona la renovació d'aquest Gran Premi pel seu impacte esportiu, econòmic i turístic. Para nosotros es un triple impacto. Por una parte, el deportivo, que es fundamental. Esta es una comunidad que tiene una extraordinaria afición al motociclismo. Por otra parte, es fundamental el impacto económico directo que tiene sobre nuestra economía. Y, en tercer lugar, también lo que significa la promoción turística de la Comunitat Valenciana. En la seva intervenció, el conseller Marsà ha explicat les dues principals novetats que recull aquest acord. Per un costat hem llevat aquesta clàusula de confidencialitat. Pensem que els ciutadans valencians i valencianes han de saber què és el que paguem per la realització d'aquest Gran Premi i per tant ha de ser públic i això per primera vegada podrà ser així gràcies també al beneplàcit també de l'empresa que ha decidit poder-ho fer així. I per un altre costat hem introduït una altra clàusula democràtica que pensem que és important en els temps que corren, que el contracte tinga vigència però que puga ser rescindit en cas de canvi de govern. Una negociació molt positiva que estalviarà a la Generalitat quasi 2 milions d'euros respecte a l'anterior contracte i que és una bona notícia per a tots els aficionats que s'apropen cada any a Xest per tal de viure la màgia del motor.